mallorquins i mallorquines. Bon vespre, catalans tots i totes. Bona vesprada des del País Valencià. Som aquí per a commemorar amb vosaltres la joia de la incorporació en 1229 a la catalanitat de Mallorca. Nosaltres també celebrem això. Nosaltres, el 9 d'octubre de 1238. Vol dir això que nosaltres no som germans, no som cosins, ni cosins germans i germanes. Nosaltres som un sol poble, malgrat les diferències polítiques que es callen en cada moment. I que des d'aquesta unitat... Nosaltres, cadascú dels nostres territoris, té una història particular, rica, pròpia, que aporta a la història col·lectiva del conjunt de la nació, dels països catalans. Nosaltres tenim moltes coses compartides, des del País Valencià, des de la Catalunya Nord, des de la Franja, des de les Illes, des de Catalunya. Van compartir el primer sistema parlamentari del món. Hem compartit la voluntat de construir la societat més oberta, inclusiva, horitzontal i democràtica que volem per al nostre poble. Compartim també, dissortadament, l'odi contra la nostra llengua, la nostra cultura, la nostra economia i els nostres drets socials. Compartim un espoli fiscal i un espoli social que empobreix als nostres territoris i a cadascú i a cadascuna de nosaltres. Compartim agressions, compartim imposicions d'un model econòmic contrari als nostres interessos, espoliador, especulador, extractiu, que atempta contra els drets humans i especialment contra els drets socials de la majoria del sector popular. Malgrat tot, si hi ha quelcom que es fa pensar en la possibilitat certa, més d'hora que tard, de poder construir la República Confederal dels Països Catalans, és la solidaritat en la lluita de cadascun dels territoris amb la resta. Una solidaritat que avui ens fa exigir l'immediata llibertat del Jordi Sánchez, del Jordi Cuixart, del Quim Forn, de l'Oriol Junqueras. La llibertat dels nostres compatriotes, exigint la tornada sense cap mena de cortapisses del govern legítim de la República de Catalunya, de Carles Puigdemont i del seu govern. Visca la República Catalana! Exigint el cés immediat de totes les persecucions a càrrecs electes, a ajuntaments, a regidors i regidores, a alcaldesses, a independentistes, a gent normal, exigint que acabe d'una vegada per totes els atacs a la llibertat d'expressió, a les llibertats socials i a les llibertats polítiques del nostre poble. Això va de democràcia. Hem de fer esment a la solidaritat avui aquí, a les condenades també per defensar la llibertat de les dones en contra de les reformes regressives al dret a l'avortament. Des del dret a decidir del País Valencià,
exigint el respecte al dret a decidir del present i del futur del nostre poble. El dret a construir la societat que nosaltres vulguem. Una societat que sense cap mena de dubte serà més justa, més inclusiva, més equitativa, més respectuosa en el medi i més a favor dels drets de la immensa majoria del nostre poble. Nosaltres, els homes i les dones dels països catalans, tenim dret a societats que respecten els nostres valors individuals i col·lectius i a poder construir societats a partir dels valors del republicanisme, és a dir, posar les institucions, l'economia, les entitats jurídiques i polítiques al servei dels interessos de la immensa majoria de les persones. I avui diguem clar i català que tenim dret a decidir a Mallorca, a les Illes, al País Valencià, a la Franja, a la Catalunya Nord, a fer solidaritat amb la República Catalana, que també és la nostra, perquè és la república que avança en la lluita per les llibertats. Nosaltres, com a poble adult, com a poble madur, a partir de les nostres realitats concretes en cadascú del territori, tenim dret a decidir, i així ho farem, com volem viure i amb qui volem conviure. I per això, des d'aquí, visca la Diada de Mallorca, visca la terra!